Aprofitant la visita de les autoritats polítiques a Guadassuar amb motiu de la Setmana de Danses, l'alcalde Salvador Montañana els ha traslladat la voluntat de promocionar i potenciar els atractius del municipi a nivell turístic. És el que s'intenta mostrar, que un poble d'interior, tot i que estem a 20 quilòmetres de la platja, és un poble d'interior i podem formar part d'algun circuit de visites, perquè a més comptem en una església que és Vic, una biblioteca que és un palau gòtic, el Cano, que algunes vegades ja he parlat amb vosaltres, i li donen una singularitat i un aspecte que Guadassuar pot ser visitable. Pot ser senceta esta promoció. Bueno, és ara quan l'estem intentant encetar. En aquest sentit, Montañana ha acordat reunir-se amb el secretari autonòmic de l'Agència Valenciana de Turisme, Francesc Colomer, per tal d'abordar aquests aspectes, entre ells també la iniciativa de la Ruta de l'Aigua, la qual aprofita la via de servei de la Séquia Reial del Xúquer i unirà distintes poblacions. Ho ha pres molt seriosament, el tema de la Ruta de l'Aigua, aprofitant la Séquia Real. La via de servei li ha interessat molt i m'ha dit que només passen aquestes festes, 3 dies de vacances, que li cride, tindrem una entrevista i li plantejaré totes aquestes coses que té Guadassuar i en companyia dels pobles del voltant se pot fer una mostra de turisme d'interior molt bona i gratificant per a la gent. Colomer s'ha mostrat obert a estudiar les distintes propostes i en especial considera molt interessant estudiar la col·laboració per al projecte de la Ruta de l'Aigua. Jo crec que tot el que siguin rutes lligades al territori, lligades a la sostenibilitat, lligades al medi ambient, lligades a la possibilitat de fer senderisme, cicloturisme, tot el que té que veure en aquesta concepció dels atributs turístics i del que pot oferir aquest territori per al visitant, per al viatger, per als mercats nacionals i internacionals en matèria turística, crec que és molt interessant. Cal estudiar-lo, cal identificar si hi ha projectes propers que estan en marxa i buscar les transversalitats, el connectar quants més municipis millor. Jo crec que això ens fa ser una comunitat fèrtil, fecunda, en productes turístics, que és el que hem de traslladar i projectar i posar en valor i posar en el mercat, vull dir, fer les coses practicables perquè generen economies, empleo i atracció com a destí. Per tant, és un projecte molt interessant i estudiarem en la màxima sensibilitat. Durant l'última nit de danses, a banda del secretari autonòmic, Francesc Colomer, també van visitar Guadassuar, entre altres, la diputada de Turisme, Pilar Moncho, qui va destacar l'aposta del municipi per potenciar les seues tradicions, com ara també el porrà de Sant Vicent. El porrat per reviscolar-lo, perquè el porrà sí que ha quedat un poc allà adormilat i ha quedat tapat per altres porrats que han agarrat més importància i jo crec que és allà on han concentrat la seva petició a la Diputació i les línies de subvenció. Des de l'Ajuntament de Guadassuar valoren molt positivament la Setmana de Danses i la qualifiquen d'èxit rotund, sobretot la nit de dissabte, on la participació va ser massiva, també la voluntat i el treball perquè la festa siga declarada bé d'interès cultural.